conté que quan, si algun dia som avis, podrem explicar als nostres nets que van viure pues, com una guerra, no? Perquè això al final és com una guerra. Van viure això del coronavirus quan nosaltres teníem 40 anys i vam estar un mes i pico, dos mesos sense poder sortir de casa, només per anar a comprar. Perquè jo penso que no són del tot conscients del que estem vivint, no? Del que està passant. Jo els primers dies me costava molt dormir, per exemple, no? La nit que no treballo i dormo a casa, pues, inclús ara, me costa molt conciliar la son i suposo pues, que també és, pues, pot ser perquè marxes a dormir pues, amb alguna cosa al cap o estem més preocupats o més estressats, no? Jo penso que forma part una mica tot de la situació, no? Que estem treballant pues, amb més pressió, no? Amb més estrès. I això al final pues, bueno, passa factura, no? A nivell del descans, de descansar la nit. Jo no he tingut mai por de contagiar-me, ¿vale? Jo sí que tinc por pues, de portar potser la malaltia a casa, no? I encomanar-la al meu home o a les meues filles. Però jo por de contagiar-me, pues, no, perquè vull dir, jo penso que els sanitaris això ja ho tinc molt assumit, no? Vull dir, la teva feina pues, ja saps que és una feina de risc, no? El que implique, i jo penso pues, que estem molt mentalitzats en aquest sentit, no? Sí que és veritat pues, que tens companyes o companys que sí que tenen més por, però bueno, jo por no n'he tingut de contagiar-me, més que res por a portar-ho a casa. Des del minut zero, des del primer moment, hem tingut protecció, hem tingut els EPIs, els equips de protecció, hem tingut guants, mascaretes, amb més control, ¿vale? Perquè el material pues, bueno, l'has d'utilitzar amb molt sentit comú i si una mascareta la pots utilitzar pues, dos o tres dies, pues, no la llances el primer dia, vull dir, amb molt coneixement, no? I ser conscients de la situació i de que hi ha molts llocs que no hi havia pràcticament material per treballar. I tot això ho hem de valorar, no? De dir, pues, ostres, quina sort hem tingut, no? Que nosaltres a l'hospital on estem pues, hem estat bé de recursos, no? I ho estem, de moment. La part positiva és que no estic les 24 hores del dia aquí tancada a casa, no? Inclús hi ha dies pues, que tinc ganes, no? De sortir a l'hospital i d'anar a treballar, pues, perquè també te relaciones amb gent, parles, no? Que penso que això també t'ajuda molt, pues, un diu una cosa, l'altre en diu una altra, vull dir, també penso que és positiu i és bo. Els primers dies sí que posaven tutorials, la meva filla, la gran, com que també està acostumada pues, a anar a una escola de ball i bueno, pues, està acostumada també a fer alguna cosa d'exercici i tal, pues, sí que posàvem algun tutorial de gym o de yoga, jo posava algun tutorial de yoga o de pilates i fèiem bastant. Ara fa dies que no ho fem, però bueno, jo penso que el més important és fer el que en aquest moment te vingui de gust, perquè això de que deien al començament, no, és que als nens els hem de ficar uns horaris, els hem de ficar... Mira, jo a les meves no els he posat cap horari, ¿vale? Vull dir, perquè jo penso que ja és prou dura la situació que estem passant, ¿vale? I que ells ja estan així com també... A veure, els nens, encara que no ho demostrin, també estan una mica assustats. El que passa és que ells tenen una manera diferent de... Pues de demostrar els seus sentiments, potser, i tal. I, bueno, i aprendre a valorar més les coses que donen per fet que són normals, pues com ara el poder sortir a passeig, el poder anar al gimnàs, bueno, pues fer la teva rutina habitual que fas cada dia, no? Que ho dones per fet, que és evident i que ho faràs i que... Pues bueno, jo penso que sí, no? Que aprendrem a valorar una mica més aquestes petites coses de dir, ostres, jo penso que la informació de les xarxes de la televisió de vegades fa molt mal, no? O sigui, hem de saber filtrar també, no? De tot el que veiem a la televisió, de lo que estem llegint o de lo que estem escoltant, hem de saber també filtrar, perquè aquests dies, sobretot pel WhatsApp, s'han dit moltes mentides i s'han enviat àudios que no eren veritat. O sigui, hi ha gent que s'ho creu tot. O sigui, qualsevol cosa que facis fer rodar per la xarxa o tal, és que s'ho creuen tot. I jo penso que és molt important, no?, saber filtrar, no?, i saber la informació que t'estan donant
ho diem amb el meu home, ostres, realment el carrer està molt buit. Jo penso que la gent està fent molta bondat, no? Almenys és el que vull creure, no? Que la gent s'està prenent això amb molt... La gent està preocupada, està assustada, no? Penso que hi ha molta gent amb molta por i que en general tothom ho estem fent bastant bé. Potser hi ha persones que no, que continuen sent egoistes i continuen anant a la seva i tal, però jo penso que algo quedarà d'aquest coronavirus, algo ha de quedar. Bueno, ho explicarem als nostres nets o com els nostres avis pues, ens explicaven la seva vivència de la guerra, no? I tot això, pues, nosaltres també penso que ho explicarem.